setmanes abans de la regla ja em poso de mal humor i quan m'arriba segueixo de mal humor. Una setmana després de la regla continuo trobant-me de mal humor, així que al mes puc dir que estic 2 o 3 dies bé. Però això si no plou. Estar de mal humor no és agradable, però almenys sé que no és pas culpa meva. Em passa sovint amb el meu mal humor que trobo massa ceba a la pizza que he demanat, o massa formatge o massa bacó. La qüestió aleshores és queixar-me. M'he acostumat a queixar-me pràcticament de tot, però la culpa no és meva, és culpa del meu mal humor, que és culpa de la regla. Així que m'heu de comprendre abans de jutjar-me i si em queixo no sóc jo, és el meu mal humor, la regla o potser ets tu.